Ei, molt bones a tots, sóc Edgar Estrocat i sigueu benvinguts en aquest vídeo on parlaré sobre el codi més conegut de la indústria dels videojocs, el codi Konami o Konami Code. Es va popularitzar tant aquest codi que fins i tot avui en dia el podem trobar en pàgines web o jocs com el League of Legends, per posar-vos un exemple. El seu origen remunta al joc de la NES, Gladius, on els creadors van col·locar aquest codi secret que donava totes les bonificacions del joc a la nau, ja que van creure que era massa difícil. Posteriorment, també en el joc Life Forge, que pel mateix motiu el codi també estava, però en aquest cas només augmentava la vida en 30 punts. No va ser fins la sortida del joc Contra on el codi va agafar molta més força, ja que també el joc era massa complicat i per arribar al nivell final et calia utilitzar aquest codi, i tot i així el joc continuava sent difícil, però no impossible. Tal com havia dit, el codi encara el podem trobar en diversos jocs i webs. A League of Legends, per exemple, el campió Veigar, amb l'skin Final Boss o Jefe Final, es veu com utilitza aquest codi per crear un portal i tornar a base. En pàgines web, no diré el nom, si col·loques el codi amb el teclat, la pàgina web canvia a un color verd amb les lletres, bueno, com si fos una imatge hacker. També amb referència a un codi que ha marcat a moltes persones. Inclús en sèries com Family Guy o Padre de Família també fan una petita referència en un parell d'episodis. Doncs bueno, nois, ja sabeu una curiositat més de la història dels videojocs i em despediré amb una pregunta. Vosaltres heu provat aquest codi en algun joc? A reveure!